per una pràctica esportiva inclusiva, igualitària i lliure de prejudicis i estereotips. Perquè cap persona sigui víctima d'insults, amenaces i agressions. Volem acabar amb el sexisme i la LGTBI-fòbia de la pràctica esportiva. Volem un esport amb major presència de nenes i dones i que visibilitzi les persones referents de la comunitat LGTBI. Volem espais segurs per a dones, nenes i persones LGTBI, respectuoses amb les seves realitats i necessitats. Juntes aturarem la LGTBI-fòbia dins i fora del terreny de joc. Apostem per un esport compromès amb els valors de respecte, l'empatia, la diversitat i la inclusió. Defensem un esport on totes les persones puguin desenvolupar les seves potencialitats en llibertat. Expressem el nostre rebuig als comportaments violents dins la pràctica esportiva, als insults i a tot comentari o actitud sexista o LGTBI-fòbic. Apostem per un esport que obri portes i trenqui armaris, orgullós de la seva diversitat i ferm en la lluita contra el sexisme i la LGTBI-fòbia.